moltes felicitats, que avui és el teu aniversari i ens hem vist aquest matí una estoneta, oi que sí? Que ens hem t'he felicitat en persona i hem fet un dibuixet i tot, o sigui que espero, ja m'has explicat que avui veuries alguns nens de la classe, o sigui que espero que hagi anat molt bé aquesta festa i que us hagueu pogut passar superbé, jugant molt i que aviam si ens tornem a veure uns quants, ni que sigui, al casal o al setembre i ens donem una superabraçada amb tots aquests aniversaris que hem de celebrar. Vale? Un petonet molt gran. Adeu!